Bona tarda des del Canal Taronja, comencem aquest programa Estic d'avui. Estem ja a la recta final de la temporada, gairebé les competicions estan acabades. Estem en època, això sí, de mogudes, de fitxatges, de preparar els equips, els planters per la propera temporada. Saludem el nostre convidat d'avui, el nostre convidat més habitual de la temporada, Toni Pla. Benvingut, Toni. Bona tarda. Estem en època de tancar els equips per la propera temporada. Vic, Voltregà, el Barça també. Fem primer un esment al Barça. Han presentat l'Edu Lamas, el jugador del Liceu, i els propers dies presentaran aquest exjugador del Patí Vic, l'argentí Lucas Ordóñez, que juntament amb el Xavi Costa són aquest trident de jugadors que ha fitxat l'actual campió al Barça. Hi ha qui diu que ha perdut potencial, com ho veus? Bueno, esclar, si mira jugador per jugador, el Reinaldo, el Torre i el Marín, i ara en jugadors molt importants, i jo aquests tres, bueno, pues, no sé, a mi el que m'estranya, per exemple, és... La baixa del Torre. Exacte, canviar el Torre pel Costa, Lucas. No, pel Lucas encara, perquè el Lucas encara farà gols i és un bon element, però canviar-lo, per exemple, pel Costa, dius, ostres, no lliga molt, no? Però bueno, són coses que passen dintre els equips, els entrenadors, i aquesta temporada hi han hagut molts canvis i moltes fragàncies per allà al mig, i bueno, i l'entrenador és el que mana, i doncs deu haver cregut convenient doncs, que aquests tres jugadors marxessin, no? Vull dir, el Reinaldo ja se sabia, però els altres dos sí que ha estat una mica per tot el sideral que hi ha hagut a aquest final, a la Copa del Rei i tot això, no? I bueno, no se'ls ha renovat, a veure, amb el que fitxa... A mi el fitxatge poder que m'estranya més és el del Lamas del Liceu, pare president del Liceu, i el fill se'n va al Barça, vol dir que el Liceu queda més desmantelat, vull dir, encara que hagin fitxat el Dava aquest d'aquí Vic, però esclar, dius, ostres, dius, quan el fill del president se'n va al Barça, dius, sí. Ep! Que bé sembla que el Liceu abandona l'objectiu del títol. No és que, sí, vull dir, no ho sé, vull dir, però bueno, en fi, és igual, no ho sé si és que per tema de diners o per tema de què poder estudiar aquí a Barcelona o alguna cosa, això no ho sé. Perquè és el Barça. Però és una mica raro, no? Vull dir, i no això sé. Pot condicionar la propera Hockey Lliga o no? Tot queda igual. Bueno, jo crec que estarem com sempre. O sigui, avui dia tots sabem que l'Hockey Lliga només té diner un equip i dinero manda marinero. O sigui que... Dèiem que una de les baixes del Barça és aquest Marc Torra, prou conegut aquí a Vic, de fet encara viu sí, el Marc. Gran jugador. Ha estat presentat aquesta setmana a Lisboa pel Benfica. Sí, el Benfica farà un equipàs. Sí, sí. Guillem treballa a la porteria, Marc Torra. Sí, sí. El López. El Benfica farà un bon equip. Sembla que Portugal, igual que el Porto també està fent... Guillem Cabestany. I sembla ser que la Drue també, vull dir que... Bueno, ja és bo pel hockey que Portugal tornin, perquè ara feia temps que Portugal, no?, més aviat exportava que no importava, no? I, bueno, ja és bo pel hockey que almenys Portugal torni a agafar... I quina reflexió fa la gent per això del país de Portugal, de l'Occità? És perquè ells ho fan més bé o perquè aquí a Catalunya es fa més malament, aquest canvi de tendència? Perquè bueno, recordem que ens han guanyat també alguna competició a nivell de júniors... Portugal. Sí, vol dir que torna a estar... S'hagi de dormir bueno, calmoneda. Bueno, el hockey allà sembla ser que torna a estar pujant i ho demostra, doncs, alguns campionats d'aquests, de diguéssim, de base que han guanyat. Sí. Sub-20 i algunes coses d'aquestes i després penses, clar, això també doncs, vol dir que allà el hockey està pujant, que suposo que aquests clubs, clar, estem parlant d'un Benfica i un Porto, sí, o com sí. L'Sporting de Lisboa. Que tornen força. Que són equips de futbol. Sí, sí. Que són equips de un futbol. Un Sporting que portava molts anys sense hoquei i que torna a ser... Que havien pràcticament no abandonat el hockey, o diguéssim, les seccions. Sí, sí. Ara ho tornen a agafar. Vol dir que això és molt bo pel hockey, que aquests equips es tornin a diguéssim, tirar endavant les seves seccions de hockey. I això ho demostra que doncs, els clubs que fan més fitxatges són el Porto, Benfica i l'Sporting. I això és bo pel hockey, perquè és clar també això es veurà de cara doncs, que els títols no començaran a anar una mica més a partits, perquè últimament aquí a Espanya doncs, semblava que ho anàvem recopilant tot. No? Sí, sí. Vull dir, això també és bo. Ja que parlem d'hoquei europeu, aquesta setmana també tenim nou campió a Itàlia, bueno, nou no perquè reparteix, però tenim el Forte di Bormio campió, amb en Torné i el Pedrito, els hi ha costat, però, eh?
Sí, fins l'última de 5 partits, o sigui, allà hi ha un play-off, que Sí. això també, el play-off jo crec que també s'hauria de tornar a fer Sí. aquí, Ens perquè donaria per molt. ens donaria per molt, mira, aquest any com hem acabat la Lliga. Vull dir que, és clar, i a més, tens l'al·licient de que, doncs, tu s'acaba la Lliga, però tens un play-off que almenys tens encara la possibilitat Sí. de fer alguna cosa. Però, esclar, el Barça, ja saps que de sortida és el que hem dit abans, no? Sí. I això, doncs, bueno, que pot guanyar igual. Però el Barça, d'aquesta manera, encara el pots, encara poder el trobes... És clar que 5 partits és molt difícil, no? Almenys Però, bueno, seguir. almenys hi tornaria a haver més partits i les aficions podrien veure partits i no sé com dir-t'ho, però bueno, allà a Itàlia aquests 5 partits es veu que han set Bueno, hi ha hagut de tot. la tira, Sí, sí. perquè jo vaig veure ahir un resum de l'últim, però esclar, l'afició, el que passa que Forte té un pavelló petit, no és molt gran aquell pavelló, però és que l'ambient que hi ha a les pistes italianes, aquí fa anys que l'hem perdut. Sí, Passat algun una partit, excepció, sí. excepcions com Vic Voltregà O el o Vic Liceu d'aquest any. Voltregà-Vic o algun partit així, no? Però vull dir, allà és cada partit i quan veus allò, aquelles pistes, Viareggio, bueno, Viareggio ha hagut de fer 2 partits fora perquè el Sí, primer sí. dia ja hi va haver, Ja el van tancar, ja hi va sí. haver el Castelldefels que va espantar la Sí, terra. de totes maneres, quart partit de porta tancada sense públic, però va guanyar el Sí, Viareggio. sí, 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 sí. Bueno, clar, encara juguem els dos Bertolucci, Sí. eh? Agafa't, eh? Vull dir que, però bueno, vull dir que allà es disfruta. A mi m'hauria agradat molt poder veure un partit d'aquests. Home, de fet, també a Portugal, al play-off, els pavellons autènticament plens amb més de 5.000 Sí, persones. també, també. Això és molt bo pel hockey. Jo considero que és el que hem de tornar a fer aquí, tu. Tornar al play-off i, ostres, tornaríem a reviure. Imagina't tu, o sigui, un Vic Barça o un Vic Voltregà al play-off. I en van O un viure... Voltregà Barça. O sigui, vull dir, ostres, no sé, però és clar que veu que aquí, no sé, no sé, vull dir, a la Federació Espanyola, jo sé alguna data i alguna cosa, però hi ha gent que van dient estic cansat, vull plegar, però, coi, Fa 10 anys que diuen això. sí, plega mai. I després, és clar, sempre hi ha el mateix allà, tu, vull dir, és que vas allà, sempre hi ha el mateix, vull dir, no, estic cansat, perquè vull plegar, perquè m'he cansat, però, pam, any que ve els tornes a trobar allà, dius, no ho entenc. A més, I després no hi ha evolució, senzillament. a béns nous, de fet, la setmana passada es va fer la primera gala de la Federació Espanyola de Patinatge, Sí. amb diferents condecoracions de gent vinculats aquí a la comarca, el Carles Feritxe, el mateix Cat Xordeig, que no hi va anar, va recollir el guardó del fill, en Mia, Sí, la vull Dara dir... López, també, el Carles Grau. Tot això què vol dir? Sí, però això no... O sigui, això està molt bé, i ho trobo molt bé que hi hagi un reconeixement a certes persones que durant la temporada s'ho han guanyat, i això està molt bé. I això Bueno, també és aquí un els al·licient. reconeixements eren ja per molt temps, no per la temporada. En Catxi Bueno, mateix era per la vale, tasca aquest sí, feta home, i molts el anys. Feritxe també, Però clar, l'Utrís, per però el exemple, Carles Grau i la Nara López i tot això tres són per la parades. temporada, vull dir que Sí. no. Però vull dir que em refereixo, doncs, que això ho trobo molt bé, i el que s'ho guanya està molt bé que li reconeixin els seus mèrits. Però aquí algú falla, Però perquè... això no té res a veure amb el que és la competició. Està clar. Estructurar la competició. I dintre de la competició, també, doncs, bueno, a part dels equips, hi ha els àrbits, un tema molt important. No hi ha manera de que amb els àrbits, sí, ja fan reunions, però no arreglen res, tampoc. Perquè, o sigui, ara, amb els àrbits, un problema que hi ha molt gros és que, i tots n'hem parlat aquesta temporada, quan els àrbits veuen aquells lletreros que marquen 9 faltes, ah, coi, l'arbitratge és totalment diferent. O no? És evident, sí. Despenses, Això doncs, coi. està estadísticament demostrat i Vull dir, tan comprovable. fàcil és que els àrbits els hi girin el lletrero i no sàpiguen les faltes que tenen els equips? Però vols dir que no els hi diran igual, les banquetes i els jugadors? Bueno, però almenys no ho veuran. És que algú s'ha de fer. Algú s'ha de fer, ho hem vist aquests últims partits. Sí. Vull dir, un equip arriba nou aquests partits de la Copa del Rei o de la Copa d'Europa, l'equip que arribava nou, bueno, aquell es quedava amb nou faltant 10 minuts, o I, a, 12. i la desena no cau a vegades, si no interessa no cau. I no queia. I quantes faltes els havien pitat abans dintre d'aquestes 9 Sí. que havien fet després Sí. i la mateixa no la picaven. Després això ja és... ja és de... O sigui, canviar el partit.
És que és així. Però de totes maneres hi havia més polèmica arbitral abans que ara. Bueno, amb això dos vol dir àrbits... que la gent també és més educada i que la gent accepta més la bueno, negociació. Això ha canviat. Clar, abans el jugador doncs, era molt diferent. Sí, quan jugàveu vosaltres éreu molt impresentables, de fet. Eh? Bueno, tampoc serà tant. Clar, no, perquè amb els àrbitres... Jo estava molt quiet allà a la porteria. És molt bon però, noi. Però ara la gent accepta molt, això és veritat. No. Bueno, però això no té res a veure amb l'altre. Perquè les faltes hi són igual. Algú s'ha de fer. I això doncs, és una de les coses que s'hauria de canviar. Però esclar, s'ha de canviar des d'àrbits, federació, competició... Doncs pues, no ho sé. Vull dir, el hockey aquí estem encallats. Jo hem dit abans que Portugal està fitxant gent, hi tornen a anar gent a les pistes, Itàlia... Pavellors plens. Tornen clubs històrics que eren fora, com l'Sporting. Exactament. L'Sporting de Portugal, que diem de Lisboa, i no és així. Vull dir que, i en canvi aquí, pues, noi, no veus els pavellons, i sí, bueno, sí, algun partit, però el resto... No hi ha gent. Molt poca gent. Penses tu, jo crec que algú s'ha de fer i tota aquesta gent que va dient que estan cansats, doncs tu, que pleguin, deixin pas amb gent més jove i poder hi haurà idees noves i poder revolucionarem el hockey, que és el que li falta. Però, és la meva opinió. Però ja han fet molts puntuals, perquè un catxo ordeig, tota una llegenda de la Federació Espanyola és l'entrenador que ha guanyat més títols, que ha fet més èxits, li donen un guardó i no el va buscar. Això què vol dir? Bueno, aviam, a veure, s'hauria de saber per què no hi va anar. No hi ha anat, la notícia és aquesta. Bueno, però per què no hi ha anat? Bueno, clar, aquesta és la pregunta. Aviam, esclar, potser aquest dia, doncs, tenia metge o tenia... Però canviem de tema, vale. No, esclar, jo el que no puc dir... No, canviem de tema, jo el que no puc dir, si no sé el per què no hi ha anat... No, per la raó és que no hi ha anat. No em puc inventar, no hi ha anat per... Si no hi ha anat és perquè no vol saber res de la Federació Espanyola. Això és així de evident. Bueno, això és una opinió teva, jo no ho sé. Sí, per això la diem així de clar. De totes maneres, el dia que el trobi li demanaré. I a veure què em diu. Sí, el portarem aquí, sap que està convidat, el portarem aquí, que ho expliqui. Perquè és la persona que més ha fet per les dues. Anem a suposar que és el que dius tu. Sí. És perquè algú hi ha. Aquí vaig, que algú es fa malament. Perquè el catxo dintre del hockey és una... És una institució. És una institució. I després que la Federació Espanyola, que ha estat ell tants anys, que ha guanyat tants títols per la Federació Espanyola... Té tots els records. Val. I que li facin un reconeixement, que no sé fins a quina altura tenia aquest reconeixement. Només l'Àguila de Plata, que se l'han inventat, però és algú de la més gran que hi ha. Sí. I que no la vagi a buscar, doncs, sense tenir cap raó, diguéssim, de què no podia anar-hi, així, no hi vaig perquè és, doncs, malament. Bueno, aquí ja et demostra. Sí, però aquí vaig. Ja tornem al peix que es mossega la cua, ja tornem a tots aquests senyors, que fa 50 anys que són allà, que estan molt cansats, però que no ho deixen. Qui ho pot arreglar això, els clubs, la gent? Bueno, jo crec que una de les coses és que tampoc em sembla que l'associació de clubs... Ja, amb el bàsquet és diferent. No, s'organitza la Lliga. El futbol és un altre món, ja ho sabem, però també és diferent. També, amb Humboldt també. Exactament, després, esclar, jo crec que el hockey, doncs això... Sí, es van enfadar el Humboldt amb la Copa del Rei i fan la Copa Sobal. Bueno, també fan l'altre perquè s'ha de fer, però fan la seva. I el hockey, doncs jo crec que també s'hauria de fer, i s'ha intentat, però després els clubs sempre hi ha aquell que no li interessa per l'un no sé què, i per un o dos després queda tot desmuntat, o sigui, és que som aquest de porc que sempre estem igual, o sigui, no? És el hockey, senzillament, sempre acabem dient, és el hockey. Ah, és trist, però és així. Tornem a la comarca. Aquesta setmana el Pativí que ha presentat el seu fitxatge per la propera temporada, un davanter del Mataró, segon màxim golejador de l'Hockey Lliga, tot i la seva joventut. Anem a escoltar el que deia aquest dimarts a la seva presentació a les instal·lacions del Pativí. Primer de tot, moltes gràcies a vosaltres que heu vingut. I, bueno, és una nova experiència que l'agafo amb moltes ganes. És una passa endavant en la meva carrera esportiva i bueno, jo vinc sobretot amb la finalitat d'aprendre. Tinc uns grans companys que crec que m'ajudaran moltíssim, sobretot amb experiència, que és el que em manca. I bueno, vinc a posar el meu gra de sorra dintre del Vic i tirar-ho endavant tot i, sense posar-nos sostre. I mira, això. Va sorprendre que et truqués al Vic? Bueno, ja havíem parlat ja una mica abans, però que sí que em va sorprendre que em truquessin aquest any, això sí. Bueno, suposo que amb les circumstàncies i tot,
Ah, però bueno, va ser una oferta que no estava, només estava estudiant, m'agafa estudiant, em va trucar en Manel i mira, ens vam reunir i bueno, vam anar parlant i al final ens vam convèncer els dos. Sí, sí, he tingut altres ofertes, però la que realment m'ha importat és aquesta de Vic, perquè jo penso que jo vinc d'un club on te porto 17 anys jugant allà, evidentment marxar de casa és molt difícil. I el pas el volia fer amb un equip gran i la millor opció que veia era el Vic. És un club on sempre he tingut una estima especial, des de ben petit que vinc als campus d'aquí del Vic, i això, tinc una estima especial per aquest club. I crec molt en aquest projecte, que realment és el que importa, que vagi a un lloc on sàpigues que hi haurà bon ambient i sobretot amb molta il·lusió i creure en el projecte que hi ha. I poder debutar a la Lliga Europea, per exemple, és una il·lusió molt gran, suposo. Evidentment, sí, per un jugador jove com jo de 20 anys, és un somni de petit. Qualsevol jugador d'hoquei ja pensa en debutar en Lliga Europea, ja només jugar a hoquei Lliga, però bueno, són reptes que assumiré i que amb moltes ganes, sobretot amb moltes ganes. Com et definiries el mateix com a jugador? La meva part, diguéssim, el meu confort és ofensiu. Estar lluitant a la zona de descens, estar amb el subcampió d'Europa, evidentment el canvi és important. Sí, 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 és important. Clar, Mataró és un altre rol, el que tindré aquí del Catania Mataró és un altre rol. Però és una de les coses que també vull aprendre, també tenir un altre rol i formar-me com un jugador a un equip gran, com és el Vic. De substituir un jugador en concret, com és el David Torres? Bueno, jo crec que, a veure, tenim algunes similituds, però són bastant diferents. Bueno, l'únic que haurem de pensar és el 8, però bueno, això sí, no, no, més ens coneixem ja. És insubstituïble, en David també s'ha de... Aquesta ha sigut la presentació del Martí Casas com a nou jugador del Patí Vic. Toni, com es el pots definir aquest jugador, per el que l'hem vist? Bueno, és un jugador primerament jove i a més és un jugador... Aquest any ha fet molts gols, bulliciós. Molts gols, eh? Sí, sí, ha fet molts gols, molt bulliciós dintre l'àrea, ràpid, veurem com s'adapta. De fet, el que s'hi podem dir és que d'aquesta generació que podríem dir dels 19, 20, 21 anys, les 4 o 5 grans promeses de la Lliga de l'hoquei estatal estan a Vic, amb el Ferran Font, el Morgaia... Sí, en principi, sí. La porteria Martí Serra, encara que no jugui, però... Sí. I el Martí Casas, això és un punt positiu. Sí, sí. La clau quina ha de ser per aquest Patí Vic conservar aquesta gent per als propers anys? Bueno, això seria bo, esclar, si van mantenint aquest equip junts, doncs amb una mica més d'experiència que n'hi han agafant i amb la mica d'experiència que pugui haver d'altres jugadors, doncs això és molt important. Sí, sí. Dues baixes al Patí Vic conegudes des de fa setmanes que n'hem parlat, el capità, el Titi Roca, i el Dava, el David Torres, i de moment només s'incorpora un jugador. Això vol dir que en principi hi haurà un jugador menys fixa al primer equip, una altra plaça de júnior, però de fet la temporada passada dèiem que un dels grans actius d'aquest equip del Ferran Pujalte era aquesta roda de canvis, no? 8 jugadors contínuament que podien jugar de pista, l'any que ve n'hi haurà un de menys, això es notarà o no? No, no ho crec, no ho crec, perquè si mirem l'any passat va jugar amb 8 jugadors, però hi va haver algun jugador que va jugar molt poc, va tenir pocs minuts, vol dir que no crec que es noti. No ho crec, el que es notarà és el Titi que no hi sigui, això segur. Sí, el primer any post-Titi serà important. Jo ho vaig dir l'altre dia, fa 2 anys el Titi no va fer una gran temporada, però aquest any jo considero que ha fet una grandíssima temporada. O sigui, ets dels que estàs d'acord que hauria hagut de seguir una temporada més. A veure, això ja és una altra història, perquè els anys van passant, no? Sí, sí. Però crec que, doncs, bueno, si físicament hagués estat com aquest any, a veure, ell feia el primer canvi sempre en 12 o 13 minuts, que és el que sempre fa el Pujalte, no? Sí, sí, això està escrit. Això està escrit, vull dir que no. Però aquests 12 o 13 primers minuts de cada part era quan el Vic el veies amb... Se sentava. Sentat a la pista, es veia un joc diferent, es veia hockey, no? I molta cosa la duia ell. L'any que ve això no hi serà. Tindrem un Milla Ordeig que haurà d'agafar aquest carisma de líder i capità, però hi ha qui diu que el Milla serà el jugador que més trobarà a faltar el Titi. Exacte, clar, segur, segur.
Segur. Bueno, ja es veurà. Ja argumento això, però per què? Com, perdó? Per què trobarà falta tant l'Entiti al Mia? Bueno, perquè també doncs, ja havien jugat junts abans, a més són dos jugadors bastant semblants, tècnics tots dos. Intel·ligents a la pista. Intel·ligents a la pista, el cap a l'aire. I és clar que tinguis un company que saps que sempre et pot guardar les espatlles, saps que hi és ell, saps que a l'hora de temperar el joc doncs saps que sou dos, és molt diferent. És molt diferent. Jo crec que aquest any el Titi ha fet una molt bona temporada. Potser hi ha gent que no estarà d'acord amb mi, però jo ho veig així. El mateix dic de fa dos anys, doncs, que no va estar doncs, com semblava que hauria d'estar. L'altre que s'esperava. Aquest any ho ha superat de tros i de tros i de tros. Hem de dir també que el Cristian Rodríguez també ha renovat pel Patrick per la propera temporada, també era un dels jugadors que faltava renovar. Està pendent de renovar, almenys signar la renovació al Ferran Pujalte, tot i que tot sembla dir que continuarà una temporada més al Pati Vic. També serà, Toni, la primera temporada del Ferran Pujalte dirigint la Vic. Em sembla que serà l'onzena allà, però serà la seva primera temporada dirigint la Vic sense el Tic-Ti Roca a l'equip. Pot ser diferent també pel Nando o no? No crec com a... Home, de fet, el seu enllaç a la pista. Sí, però ja pot agafar el relleu totalment el... Caig petit, ordeig. Cap problema, jo crec que amb això cap problema. Aviam, poder el pot trobar més a faltar també, és clar, a l'hora de vestuaris, però és un vestuari bastant tranquil, bastant unit, i després penses, doncs, no... Ara, és clar, quan tens un vestuari molt embolicat, després sí que necessita gent així, com el Titi, però el Vic tampoc crec que tingui un vestuari gaire complicat de portar, vull dir que no. No crec. Estem parlant de l'equip que ha estat campió de la Copa del Rei i subcampió de la Champions. Amb el planter de l'any que ve es pot aspirar a repetir això o es baixa el nivell? Bueno, sempre que se surt al començament de temporada s'aspira tot. Per què no? Això ja es veurà, el temps dirà. Però si parléssim de nivell, tu creus que amb el relleu aquest ho ha canviat? És diferent, és diferent. Han marxat dos jugadors i el que ha vingut, doncs, esclar, no s'assembla ni amb l'un ni amb l'altre. Després ja es veurà. Parlem una mica d'aquest Pati Voltregà, també va plantar gairebé tancat també amb el fitxatge del Ballart a la porteria per substituir també el que semblava legendari que és, insubstituïble, el Roger Torelló. I a la pista aquest veterà que ens arriba de França, però amb tota la història del Pati Vic, és el Borja López. Sí, sí. Com el veus aquesta incorporació a l'equip de Sant Hipòlit? No, i, bueno, a la porteria s'ha de veure. Ja ho vam parlar l'altre dia. Depèn de com es comença, un porter és un món a part, totalment a part, i depèn de com s'encari, pot anar amunt o pot anar avall. O sigui, i l'equip, venint un porter així, si substituir també amb el Torelló, doncs l'equip l'haurà d'ajudar molt, això està molt clar, això està claríssim. I això no ho dic jo, suposo que l'Ares també ho sap. El Borja, doncs, bueno, si li han donat l'oportunitat a Sant Hipòlit, doncs benvinguda sigui, no? És un altre pas d'aquests, Voltregà-Vic, Vic-Voltregà, eh? Defensar les dues samarretes. Sí, bueno, però això, escolta, vull dir, hi ha molts jugadors que han fet aquest pas amunt i avall, vull dir, no. L'important és que, doncs, estàs en un altre club diferent, amb uns altres companys. Jo, no sé, esclar, el Borja, veurem en quin estat de forma arriba, però és un tio que físicament està fort, però... S'ha de veure, el que veig és que el Voltregà poder, doncs, clar que vas amb molt la pedrera, no?, però en Guita, Armengol, Borja, molta edat, això, no? Experiència. I molta experiència, també, sí. Però, esclar, a vegades s'ha de córrer, eh? No ho sé, veurem, Voltregà, veurem. Però, bueno, també s'ha de veure, aquest any també ha fet molt bona temporada, Voltregà, vull dir, han complert els objectius, anar a la Copa, Certs, i l'Acers, sí. I mitja lliga tirant amunt, 7, 6. Sense patir. Vull dir que jo crec que aquest any a Osona, doncs, bueno, hem tingut un Vic molt bé, un Voltregà bé, i un Manlleu molt malament. Menys al final. Però el que compta és el final de tot, no és menys al final, és el final de tot. Però de cara a la propera temporada potser és bo aquest final del Pati Manlleu, perquè demostra que... Però, bueno, hi ha vegades que... Que pot ser bo, que en dubto, perquè baixar mai és bo. Home, això és evident.
Sí, sí. Però tant com anaven... Però hi ha vegades, doncs, jo no sé, suposo que Manlleu crec que voldran tornar a pujar, i això és bo, si hi ha aquest al·licient és molt bo, però també hem vist equips que han baixat i han baixat del tot. Crec que això a Manlleu no passarà, perquè hi ha una base, sobretot ja tenen molt bona base. Home, aquest any seran prou dels millors títols de l'hoquei base, us ho dic, millor que el Vitor voldrà. Exacte. Vull dir que despenses, crec que el Manlleu voldrà tornar a pujar i ojalà ho facin. Aquest any ha estat bo veure tres equips d'Osona a Divisió del Nord, això és bonic. Sí, home, ha faltat una bonic. Mica de que el Manlleu hagués estat més amunt per haver-hi més... Bueno, hem pagat una mica la novetada, poder, doncs, a l'hora de, abans de començar la temporada, poder no es mou, els va faltar poder una mica de moviment dintre el món del hockey de Divisió d'Honor, no? De fitxatges i tot això. Jo crec que allà, doncs, faltava com a mínim un parell de jugadors amb una mica d'experiència, sí. I jo crec que es haguessin aguantat, però bueno, no ha anat així. Malament, però bueno, dintre de tot la temporada, doncs ja ho dic, Osona, doncs, si mirem els tres equips, doncs tenim un molt bé, perquè guanyar un títol de hockey costa molt, sí, costa, sí, sí, molt, la veritat és aquesta. I un subcampionat de Champions també. Exactament, després un Voltregà, doncs, que ha fet els deures molt bé, i la pega és el Manlleu, que doncs, bueno, que no ha anat com esperava. Un apunt final, perquè les properes setmanes es disputarà a França el campionat del món absolut. Des d'aquesta setmana, a les instal·lacions del CAR de Sant Cugat, i està entrenant la selecció del Quim Pauls, en aquest cas. El Pauls també està condicionat, perquè després de perdre l'Europeu està obligat a guanyar sí o sí, perquè després dels èxits del Cacho Ordeig i del Carles Feritxe, el Pauls, de fet, es pot dir, és el primer entrenador que ha fracassat amb aquesta selecció estatal. A la porteria hi ha l'Eitor Gurrola i el porter del Pati Vic, en Carles Grau, que és, de fet, l'únic representant dels equips d'aquí a la comarca, i també hi tenim com a preparador físic el nostre company i col·laborador aquí al Canal Taronja, Jaume Palau, que està fent la preparació de física per aquest campionat del món. Només una pinzellada com veus aquest campionat. També hem de dir que per Angola hi juga el jugador del Manlleu. Però com veus aquest campionat, Toni? Bueno, és el que has dit tu. Espanya hi va amb molta, molta pressió. Molta pressió. Perquè és el que has dit tu. Esclar, veníem d'una sèrie d'anys que ho hem guanyat tot. També és veritat que durant tots aquests anys que s'ha guanyat tot, Portugal, Itàlia, han estat molt baixos. Ara tornen a pujar tots aquests països, no? Toni, la selecció d'Itàlia que va guanyar l'Europeu era la mateixa que havia perdut sempre amb Espanya. No, hi havia jugadors diferents, home. No, home, no, la que havia perdut sempre amb Espanya, Bertolucci i companyia, es havien retirat. Però bueno, és igual, és indiferent. Si havien baixat el nivell. Espanya ha de guanyar. No hi ha allò de dir... És que no hi ha cap més solució. Tot el que no sigui guanyar... És fracàs. Serà un fracàs. Un fracàs que portarà, jo crec, moltes conseqüències. Si no passa més res al món de l'hoquei patins, què vols que porti? Aquesta vegada jo crec que si no es guanya... Passarà. Sí, jo crec que sí. Però passarà el que és selecció. Ojalà passés a tot el que hem partat, el que hem arribat abans. No arribarà al play-off de cop. No ens arribarà al play-off de cop. O sigui, ojalà hi hagués moviment amb tot el que hem parlat abans, que jo crec que hi ha altres coses que puguin sortir d'altra gent. Això és una opinió meva, no? Vull dir, o de molta gent, inclús he comentat, i tothom està molt d'acord amb moltes coses. Però en tema selecció, jo estic convençut que tot el que no sigui guanyar, hi haurà conseqüències. Serà un fracàs i un dalt i baix. Jo, per cert, també pensava que s'emportaria algun jugador, diguéssim... Més jove? No. De més experiència. Però n'hi ha molts. Poder no hi han volgut anar. Exacte, aquesta és l'altra. Després has d'anar a cada jugador i dir-li, vostè hi vol anar, poder no hi han volgut anar. No ho sé. N'hi ha uns quants que podem dir que no hi han volgut anar. Despenses, però ostres, i a més han portat tot el bloc del Liceu, que també diu és estrany, sí. Bueno, poder ell, clar, cada maestrillo, jo sempre dic que cada maestrillo tiene su librillo, no? I despenses, doncs, si ell ha cregut convenient agafar més un equip, una base de tot un equip, poder-li funcionar més bé que no pas l'any passat al Covendes, a l'Europeu, sí, sí. Que va agafar un d'aquí, i al final, doncs, ja vas veure com vam anar, no? No sé, ojalà guanyin, perquè a mi el Quim, doncs, el conec molt, som amics, i hòstia, m'agradaria que guanyés. La veritat és aquesta. Toni, ens quedem amb aquesta afirmació, ho deixem aquí. Seguirem molt de prop aquest Mundial de França, de la Vendem. Nosaltres avui ho deixem aquí, serà fins la propera setmana. Gràcies.